Ferran Canudes és ambientòleg de la Universitat de Girona, màster en canvi ambiental a la mateixa universitat i doctor en Història Econòmica per la Universitat de Barcelona. Des del 2020 es troba vinculat a la cooperativa de treball sense ànim de lucre de l'Arada, Creativitat Social, desenvolupant diversos projectes de promoció comunitària a territoris rurals, com és el cas del projecte Bétula al Cadí Moixeró. La tesi doctoral es va emmarcar dins d'un doctorat industrial vinculat al projecte Bétula des del 2021 fins al 2024 i el 2025 se'n publica el llibre. És dins d'aquest doctorat on s'ha treballat especialment, al primer capítol, tota la vessant de la història socioecològica i dels canvis del paisatge a través de cartografia, memòria oral i anàlisi de fotografies diacròniques. Per tant, li cedeixo la paraula d'aquesta ponència titulada La història socioecològica del paisatge pirinenc, una aproximació sobre els efectes del turisme i els canvis socioeconòmics. Molt bé, merci per convidar-nos a l'organització, merci Carlos per la introducció. Realment a mi també quan se'm va proposar realment vaig estar a punt de dir que no també, perquè realment el meu estudi també és molt específic d'una zona del Pirineu, en aquest cas del Cadí Moixeró, a cavall de 3 comarques, de l'Alt Urgell, Berguedà i la Cerdanya, i per tant una mica el repte també era intentar oferir una visió una mica més àmplia, tot i que sí que és veritat que a nivell del Cadí Moixeró hi ha representades una diversitat d'orientacions econòmiques que crec que només analitzant aquest territori és prou representatiu de molts àmbits del Pirineu i crec que això ens anirà bé per fer aquesta ponència. Sí que he mirat de fer un context una mica més ampli, tot i que a l'hora d'explicar certs efectes concrets del turisme en els espais de muntanya sí que m'he centrat el que hem estudiat específicament en aquest projecte i en aquesta tesi doctoral. Com comentava el Carlos, és una tesi doctoral que es vincula amb un procés social, diguéssim, a un projecte de la cooperativa a la qual treballo, que és eminentment comunitari. Per tant, tots els resultats que hem anat recollint sorgeixen de forma participada. Evidentment hi ha un treball tècnic a nivell de digitalització, d'ús del sòl, etc. Però sí que s'ha nodrit, diguéssim, tota la informació que hi ha en el llibre i en la tesi d'aquest procés comunitari a través de trobades veïnals, tallers participatius, entrevistes d'història de vida, etc. Llavors, voldria començar la ponència en primer lloc una mica trencant amb certs mites que hi ha o certs imaginaris que hi ha respecte al territori de muntanya. En molts casos, quan parlem de territoris de muntanya, els imaginaris col·lectius o bona part de la societat s'imagina com paisatges que no han estat mai modificats per l'home, que són paisatges aparentment verges, on no hi ha hagut canvis històrics, no hi ha hagut transformacions i que són paisatges, podríem dir, pràcticament immòbils. Llavors, això, com bé sabeu segurament aquí, evidentment, això no és veritat. Els paisatges de muntanya, com altres paisatges rurals, han patit transformacions molt profundes i el que veiem a dia d'avui no és res més que el resultat de totes aquestes interaccions humanes que hi ha hagut en el paisatge. També un altre dels tòpics, quan es parla de Pirineu i sintetitzant molt, és parlar d'abandonament o de col·lapse econòmic. Si es redueix molt aquesta anàlisi, es podria agafar una mica amb pinces aquesta afirmació, tot i que, com veurem, el Pirineu ha tingut una diversitat d'orientacions econòmiques molt important i que no només podem parlar d'un col·lapse demogràfic en genèric, sinó que en funció de quin sigui el territori i on posem la lupa, aquesta afirmació diguéssim que pot trontollar una mica. Per tant, els Pirineus han patit transformacions de tota mena, econòmics, socials, culturals i ecològiques, i per tant deixar clar des d'un principi d'aquesta ponència que evidentment els territoris de muntanya no són una postal, no és una cosa immòbil, sinó que és un territori transformat i en constant transformació. Llavors, aquí són exemples visuals de com hem anat transformant el Pirineu des de l'agricultura, passant per la mineria, com comentava la Laia, que va tenir un efecte molt important, per exemple, al Berguedà,
amb un pes econòmic molt important, també tota la indústria de la fusta i, per exemple, el tema de la llet, que també va generar tota una època econòmica a la part de la Cerdanya, a l'Urgell, etc. Llavors, una mica l'enfocament socioecològic que vincula aquesta història social agrària amb la història ambiental ens és molt útil, diguéssim, per veure quin impacte o de quina manera els humans ens hem relacionat directament amb el paisatge. I, per tant, amb l'anàlisi socioecològic i a partir d'aquest estudi del paisatge i, per tant, observant aquests diferents estrats que es configuren aquest territori, això al final ens dona molta informació de quina ha sigut la interrelació entre les comunitats locals i aquests paisatges. Per tant, el paisatge com a tal ens és com molt útil per anar identificant aquests canvis. També acostumem a dir que el paisatge també, treballar amb el paisatge directament, el projecte Batula durant els 3 primers anys, aquests tallers participatius que us comentava i aquestes trobades les focalitzàvem en el paisatge i el que fèiem era parlar de com havia canviat el paisatge i a partir d'aquí parlàvem dels canvis socials i econòmics del territori. Però al final parlar amb el paisatge crec que és una oportunitat per enfortir també els llaços comunitaris de les comunitats locals. Tenint en compte que el paisatge, una de les coses o una de les característiques és que ens reforça un bé comú, com és el paisatge, i que aquest bé comú va associada a tot un sentiment de pertinença del territori, de la gent, que singularitza els pobles i que, per tant, treballar amb aquest paisatge enforteix uns vincles comunitaris que crec que són molt interessants, no només per identificar d'on venim un territori, sinó també per projectar-nos cap a un futur. És a dir, aquesta història socioecològica és imprescindible per saber on som i per entendre com hem arribat fins aquí, des d'una mirada molt col·lectiva i molt comuna, però també alhora la capacitat que té per projectar-nos cap al futur. Llavors, a nivell demogràfic, com sabeu, al Pirineu el moment d'auge demogràfic és el 1860, la dècada, quan hi ha la màxima població al Pirineu, i llavors sí que si observem com l'evolució demogràfica a nivell de comarca, sí que observem que hi ha una certa abandonament d'aquests entorns rurals i de muntanya, però si aquí destriem el gra de la palla veiem el que us comentava, que no ens podem quedar només amb aquesta gràfica tan genèrica, sinó que hem de tenir en compte altres condicionants, que crec que és lo interessant. Al final, com comentàvem, el Pirineu no passa d'una agricultura al turisme amb una línia rectilínia, diguéssim, sinó que hi ha molts matisos intermitjos, des de la mineria de la fusteria a la Berguedà, les hidroelèctriques del Pallars, que també comentava la Laia, la llet a la Cerdanya, i per tant, en funció de quina és la vinculació econòmica de cada territori, l'evolució demogràfica al llarg de la història ha sigut diferent. Aquí hem identificat 2 gràfiques, la de l'esquerra és del Pallars Sobirà, i aquí identifiquem l'evolució demogràfica en funció de quin és el territori, diferenciant les valls principals de les valls secundàries. Aquí el que hem vist, que és una tendència que replica tot el Pirineu, és que el que es despobla primer i més ràpidament són aquelles valls secundàries, que són aquelles que queden més orogràficament més aïllades. Aquest despoblament d'aquestes valls secundàries del Pirineu el que fan és alimentar a les valls principals, que veiem que mantenen una certa estabilitat en la seva demografia. Aquestes valls secundàries eren aquelles que estaven més vinculades a l'activitat agrària i que, per tant, a través de la mecanització de l'agricultura, la revolució verda, tots aquests processos econòmics que deixen irrendibles, diguéssim, les petites explotacions familiars, es desplacen a les capitals de subcomarca, que en podríem dir. Llavors, el gràfic de la dreta sí que és específicament del Cadí Moixeró. Aquí hem ajuntat diferents tipologies de municipi en funció de l'especialitat econòmica i també veiem com les tendències, malgrat ser un territori proper, són molt diverses al llarg de la història. En verd tenim aquests territoris més agraris, més aïllats, que es despoblen molt ràpidament. En blau hi tenim els pobles més vinculats a l'activitat minera,
que veiem que lluny de perdre població hi ha als mitjans del segle passat hi ha una pujada molt important de població, d'acollida de migració, que venen a treballar a les mines. També veiem en vermell Bellver de Cerdanya i Bagà, que són poblacions de subcomarca que acullen part d'aquest despoblament dels entorns més agraris, i el lila són les capitals de subcomarca, Bellver i Bagà, i el vermell són les poblacions més vinculades al model turístic, que veiem com ara a finals de... O sigui, a les últimes dècades guanyen una mica població. Per tant, el que us comentava, en funció de quin és les valls primàries i les secundàries, com s'ha d'expressar la població, això és l'exemple del Cadí Moixeró. Aquí hi ha els cercles transparents, són la població que hi havia a principis del segle passat i els cercles foscos són la població que hi ha ara mateix. Veiem que hi ha hagut en genèric un despoblament bastant important, però les dues capitals de subcomarca, que són Bellver o Bagà, han augmentat de població respecte a principis del segle passat. Per tant, sí que en genèric, si agafem la dada general, podem parlar d'un cert despoblament, però al final el que hi ha és una relocalització de la població en aquests pobles. Llavors, una mica on volíem arribar i d'on parteix el projecte Betula també és veure com el Pirineu i com el Cadí Moixeró ha anat canviant el paisatge vinculat a aquesta relocalització de població i també d'activitat. I aquí el que veiem, si comprem dos mapes amb 100 anys de diferència, amb una digitalització d'usos del sòl, veiem com hi ha hagut una homogenització molt important del bosc, que això és una tendència que ha passat a tot el Pirineu, no només al Cadí, que aquí no sé si ho veieu, però el groc són els conreus, el verd és el bosc, el verd més clar són els matollars i pastures i el gris són les zones improductives. Llavors, aquí el que veiem clarament és com hi ha un retrocés molt evident dels conreus a favor d'una expansió del bosc i també un retrocés dels matollars i pastures. Si ho quantifiquem amb números, el bosc es duplica, o sigui, passa del 30% al 64%, creix un 114%, i això va en detriment dels conreus que retrocedeixen un 84% en 100 anys i també amb un retrocés dels matollars i pastures d'un 34%. Aquesta configuració actual, malgrat que pot ser, des de segons quina perspectiva, pot ser una evolució que sigui positiva, vista des d'una òptica de qualitat ambiental, ja hi ha molts estudis i segur que en sou més que conscients que trenca, diguéssim, amb aquesta afirmació i aquesta homogeneïtzació forestal, lluny de garantir una qualitat ambiental, el que fa és, per una banda, generar una vulnerabilitat territorial en relació al possible risc d'incendis que sabem que ja hi ha al Pirineu per efectes de canvi global, ens deixa una posició especialment vulnerable i també propicia una pèrdua de biodiversitat tenint en compte que hi ha una pèrdua d'hàbitats, hi ha aquesta pèrdua de conreus, de prats alpins, etc., implica també que hi hagi un retrocés en la biodiversitat. Llavors aquí són evidències fotogràfiques del canvi, que és com hem anat treballant amb el projecte Betula, en aquest cas el Pedraforca, un lloc tan simbòlic com aquest, i l'altre, la de sota és a Tuixén. Aquí s'han mogut algunes... I res, llavors, evidentment, el Pirineu ha tingut aquesta diversitat d'orientacions que acaba confluint amb un model eminentment turístic, vinculat especialment amb les estacions d'esquí, el turisme de neu, que això sí que ha generat un punt d'inflexió molt important a moltes comarques del Pirineu. També a partir dels anys 70-80, com bé explica la Judit, comencen a desenvolupar-se tot el tema dels espais naturals protegits, també des d'una òptica conservacionista, i també es desenvolupa tot el tema de l'excursionisme, el turisme rural. Per tant, en poques dècades el Pirineu es transforma totalment la seva economia. En aquest cas, el gràfic és dels sectors econòmics de l'Alt Pirineu i Aran, i veiem que hi ha un 78%
dels llocs de treball estan vinculats directament en el sector de serveis i només un 5% a l'agricultura. Llavors, per tant, el Pirineu, diguéssim que en relativament poques dècades passa de ser un territori eminentment productiu, ja sigui des d'un punt de vista alimentari com des d'un punt de vista industrial també, a generar una certa dependència respecte a un sector, que és el sector serveis i en concret el turisme, que realment no controla, el territori no controla l'arribada de visitants i per tant perd una certa sobirania sobre l'economia d'aquest territori. Llavors, el turisme, aquesta arribada de turisme també ha vingut acompanyat d'un canvi de percepció en el paisatge, que això també és un tema que ens interessava tractar especialment, i ha passat d'un territori especialment productiu a un indret molt vinculat a tot el tema de la contemplació, fins i tot de la purificació dels visitants urbans, i per tant des d'un punt de vista més potser antropològic es parla dels imaginaris de desconnexió, d'aquests discursos mitificats de la muntanya, que en relativament poques dècades ha passat aquesta transformació de passar d'un territori eminentment productiu a un paisatge i un entorn que sembla que només tingui sentit si és per la contemplació del visitant. Llavors, vinculat a aquesta visió romàntica, també se'n deriva la visió que comentàvem al principi d'aquests paisatges aparentment verges que històricament han estat poc transformats, etc. Llavors, això xoca amb un xoc de percepcions entre el visitant i el local. Al final, aquí també es fortifica o guanya importància com aquesta dicotomia entre l'entorn rural i urbà, generant com l'entorn urbà com aquell entorn on és el productiu, on és l'important per l'economia, etc. I aquest entorn rural es relega com una posició molt més, diguéssim, contemplativa, d'esbarjo, d'oci. Llavors sembla que quan hagis de fer coses importants te n'hagis d'anar a la ciutat i quan vulguis esbargir-te i descansar i relaxar-te te n'hagis d'anar a la muntanya. Llavors aquesta dicotomia o percepció i aquest imaginari es fortifica en el turisme. Evidentment, això implica que hi hagi un xoc de percepcions i interpretacions del paisatge i que alhora en un espai com el Cadí Moixeró, que és especialment modificat, turistificat, i també en diversos espais del Pirineu, conflueixin diversos usos socials com podrien ser l'esquí, la caça, que és tot un tema que està en un debat social també molt important, l'excursionisme, la gestió forestal, també que segons des de quines perspectives també costa de veure-ho. Per tant, el Pirineu ha passat a ser en relativament poques dècades un territori on hi passen moltes coses que en moltes d'elles diguéssim, poden generar controvèrsia o hi pot haver algun conflicte dels usos. Llavors, per estudiar, el títol també parlava que havia de comentar una mica els efectes del turisme sobre el territori. En aquest cas, amb la tesi n'hem estudiat específicament dos, que és la gentrificació i els deserts alimentaris, i faré una pinzellada molt ràpida de les dues. La gentrificació és un concepte que potser fa 10 anys no hi estàvem tan avesats a parlar-ne, ara em sembla que tots els que som aquí segurament sabem de què va. En tot cas, comentar que va sorgir aquest concepte amb la Ruth Glass, que ho va descriure ho va definir per descriure el procés de desplaçament de les classes treballadores a un barri del centre de Londres, el 1964. Per tant, és això, quan en un territori hi entra gent de classe adinerada, el que fa és desplaçar aquestes persones cap a altres territoris amb un procés d'expulsió, però no és fins més endavant que es comença a vincular aquest terme amb el turisme, com el turisme, com l'arribada de visitants pot tenir un efecte gentrificador en els pobles o en els barris, en aquest cas pobles, d'acollida.
Llavors, no només té efectes, diguéssim, sobre l'accés a l'habitatge, aquest procés de turistificació, sinó també canvis en el paisatge local, que en diem, que és que al final la població, en aquest procés gentrificador, la població local deixa de tenir com aquest sentiment de pertinença al lloc, tenint en compte que els canvis que propicia el turisme en els seus entorns més immediats implica que la població local se senti més desplaçada i que no se senti tan seu aquest territori. Llavors, aquí són dades molt concretes en el cas del Cadí, és l'evolució del parc de l'habitatge en habitatges primaris, secundaris i buits. Per anar com molt al gra, els habitatges secundaris es dupliquen les segones residències amb 40 anys. No només canvia la proporció de primeres i segones residències, sinó que augmenta el parc d'habitatge, en aquest cas es duplica, passem de 6.000 habitatges a 12.000, i es tripliquen les places turístiques, que passen de 2.000 a 6.000. Llavors, a banda de tenir com aquestes dades, que són quantitatives i relativament senzilles, diguéssim, també volíem estudiar, que això és una dada que us deixo anar aquí també molt ràpid, que crec que és interessant per veure si realment hi ha una dificultat a l'hora d'accedir a l'habitatge al Pirineu, és que vam estudiar quin percentatge de la renda havia de destinar la població local per pagar el lloguer. I ho vam fer tenint en compte el 20% de la població més rica i el 20% de la població més pobra. Pel 20% de la població més rica, els pobles del Cadí es podia permetre, o sigui, havia de dedicar un 30% aproximadament del lloguer, de la renda per pagar el lloguer. En canvi, el 20% de la població més pobra, en tots els pobles havia de dedicar més del 55% de la renda a pagar el lloguer i el cas de la població més cara, és de Das, a la Cerdanya, havia de dedicar un 195% de la renda per pagar un lloguer. Per tant, quelcom que ens certifica que en aquests territoris difícilment el dret de l'habitatge és un dret garantit. Llavors, el que volíem estudiar també, que aquí no he pogut contrastar-ho amb altra bibliografia del Pirineu, perquè no en tinc constància que hi hagi altres estudis en aquest sentit, són deserts alimentaris. Aquí ens preguntàvem si aquesta desagrarització del territori de muntanya podia haver propiciat que hi hagués deserts alimentaris a les zones rurals. El concepte de deserts alimentaris és relativament nou, no s'ha estudiat gaire, però el que fa referència és quan hi ha una manca d'accés per part d'una comunitat local a aliments saludables, nutritius i assequibles. Llavors, els estudis que hi havia fins ara estaven molt centrats en àmbits urbans i només es regien en funció d'un criteri de distància. Si tu vius a un lloc i l'establiment alimentari està a 30 metres, tu no tens desert alimentari. Llavors, vam aplicar aquesta metodologia en un territori, en un context rural i de muntanya com és el Cadí. I ens preguntàvem això, com el turisme pot haver afectat o pot haver propiciat l'existència possible de deserts alimentaris. Llavors, d'això en sorgeix aquest mapa, que ara us l'explico ràpidament. Aquí veiem una escala de grisos, això són els pobles del Cadí Moixeró, les 17 poblacions, i aquí veieu una escala de grisos. Aquesta escala de grisos implica, cada tonalitat de gris és una distància en minuts en cotxe a l'establiment alimentari més proper. El gris més clar són els llocs, els territoris on estan a menys de 10 minuts amb cotxe, i els negres, el més fosc, són els llocs on estan a més d'una hora en cotxe de l'establiment alimentari més proper. Llavors, aquesta dada d'aquest rang de distàncies el vam creuar amb una altra dada, que eren les enquestes dels veïns. Preguntar als veïns del Cadí on acostumen a comprar. No quin establiment alimentari és més proper, sinó quin és el seu hàbit alimentari per fer la compra local. I aquí ens trobem, que és el que marquen els cercles, diguéssim. Els cercles marquen la quantitat de quilòmetres que la població local es desplaça per fer la seva compra setmanal. I aquí, a nivell de conclusió, per anar com bastant al gra, ens trobem en el punt que hi ha poblacions del Cadí, com per exemple Gósol o Vallcebre, que malgrat que tinguin un establiment alimentari al poble, la població local no en fa ús. I no en fa ús principalment per dues raons.
La primera és per una accessibilitat econòmica, és a dir, són establiments alimentaris que, tenint en compte l'auge turístic i la turistificació d'aquests entorns, els preus no són assequibles per a la població local, no? Hi ha hagut una inflació del preu de l'aliment també en aquests entorns i per tant la població local no hi pot accedir, i per la disponibilitat horària també d'aquests establiments, tenint en compte que adapten els horaris a l'afluència del visitant. Per tant, llavors aquí l'aportació que feia la tesi en aquest sentit és de dir la desertificació alimentària no només s'ha de considerar en funció de la distància a l'establiment alimentari més proper, sinó també altres consideracions com pot ser l'accessibilitat econòmica respecte a això. Llavors, ja per anar acabant, evidentment, sí, ja quasi estic, hi ha hagut com també unes respostes des dels moviments socials per denunciar o per anar creant alternatives a aquest model turístic. A nivell d'habitatge, els últims 2 anys han sorgit diversos sindicats, ja sigui l'Alt Urgell, Cerdanya, el Pallars Jussà i Sobirà i Andorra. Són sindicats que s'han anat formant per afrontar aquesta situació de l'habitatge que comentàvem. També, seguint amb el tema de l'habitatge, han sorgit diferents experiències vinculades al cooperativisme d'habitatge, com són la Dovella a la Cerdanya, el Cercle a la Vansa, la Tremolina a Gerri de la Sal, que per tant són experiències que defugen, diguéssim, del mercat immobiliari i garanteixen un habitatge digne per a la població local. També hi ha hagut projectes en contra dels Jocs Olímpics. La plataforma Stop Jocs Olímpics també va ser un revulsiu a nivell de Pirineu que va propiciar a parlar sobre desenvolupament local en aquests territoris. De fet, a Puigcerdà és on hi va haver la manifestació més gran de la història del Pirineu, precisament en contra d'aquests Jocs Olímpics, i un nou moviment que jo crec que també és interessant, que fa com una passa endavant en aquest Stop Jocs Olímpics, que és Pirineu Viu. Que Pirineu Viu no és una plataforma que reaccioni a res, sinó que és al contrari, que des d'aquesta crítica que s'ha anat fent al model planteja alternatives de desenvolupament local en el Pirineu, per tant que és molt propositiva. I ja per acabar, com comentàvem, el paisatge té aquesta capacitat de veure, de veure com ha canviat el territori, de saber on som gràcies a aquesta història i també projectar-nos en el futur, i quan parlem de paisatge innegablement hem de pensar com serà d'aquí uns anys i per tant també molt vinculat en l'escenari de canvi global. Sabem, estem immersos en una situació de crisi climàtica, crisi de biodiversitat, crisi global, per tant el Pirineu també ha de tenir un paper en aquesta transició ecològica que necessitem i per tant calen estratègies d'adaptació per superar les actuals barreres i avançar cap a la sostenibilitat territorial, també tenint en compte que l'actual model turístic dels Pirineus depèn molt exclusivament dels combustibles fòssils. Les estacions d'esquí depenen d'unes altes temperatures que no tenim esperances que puguin aguantar masses dècades i per tant cal començar a pensar en nous models de desenvolupament local. També l'alimentació. L'alimentació actual també depèn molt exclusivament dels combustibles fòssils i per tant llançàvem la pregunta i la tesi amb això acaba de fet l'últim capítol, que és com la transició agroecològica també pot contribuir a diversificar l'economia i reduir aquesta dependència econòmica respecte al sector serveis que hi ha a dia d'avui. I per tant, al final aquesta estratègia o aquest nou marc de desenvolupament local també ha de servir per reconstruir aquests paisatges en mosaic que, com comentàvem fa una estona, s'han anat perdent per aquest avanç imperant del bosc i que, per tant, és una estratègia que a nivell de paisatge també ens ha de servir per tornar a equilibrar els paisatges i garantir la biodiversitat i aquesta resiliència comunitària que necessitem. Moltes gràcies.